Ai, perdoneu, estava llegint Quan les nenes volen alt, que és un dels contes que hem escollit per a aquesta selecció. És un conte que ens agrada molt, des del principi fins al final, i començant per al títol. Quan les nenes volen alt, té un significat simbòlic molt potencial que ens marca fins on podem arribar les nenes i les dones quan creixem. Aquest conte ens explica la història de la Martina, la Ximena i l'Adriana, que són tres nenes que estan carregades de somnis i que tenen ganes de menjar-se el món i de fer allò que més els agrada. El que passa que aquestes nenes, com acostuma a ser el cas en aquesta societat, a mesura que van creixent, comencen a rebre una sèrie de missatges que estan centrats en tot allò que no poden fer. Tot allò que la societat ens diu que com a nenes i que com a dones no estem preparades per fer, ja sigui perquè no som prou capaces o perquè els nostres cossos no responen als estereotips que espera aquesta societat. I en aquest conte, aquests mandats de gènere tan malvats, i per què no dir-ho, malvats, que ens posa la societat, estan liderats per el cap d'una banda que es diu "No ho aconseguiràs mai". Aquests personatges malvats s'encarreguen de posar a les nenes pedres i més pedres a les sabates, a les butxaques, a les motxilles, perquè no puguin volar, perquè no puguin aconseguir els somnis que tant els agraden. Però en aquesta història, les tres protagonistes coneixen una nena més petita, la Violeta, una nena que encara no està carregada de pedres, una nena que vola i que vola alt i que sap molt bé allò que vol. I la Violeta torna a ensenyar a aquestes nenes, a la Martina, a la Ximena i a l'Adriana, a treure's totes aquestes pedres, a descarregar-se d'aquests estereotips i mandats de gènere que la societat ha anat posant sobre elles, i ajuda a que puguin volar i aconseguir els seus somnis. I a més és molt bonic perquè en aquest conte els somnis estan simbolitzats per unes ales que són les que ens ajuden a volar i que són les que la societat, a mesura que anem creixent, ens volen treure. I per tant convida a totes les nenes, però també a les mares, a que puguem somiar i pensar en tots aquells referents de tot allò que ens agradaria fer i lluitar contra tots els estereotips negatius que ens treuen la nostra llibertat. En lloc de centrar-nos en els nos, ens ajuden a trobar els nostres propis sís. I conviden a les nenes a que somiïn i busquin allò que les fa felices. Quan les nenes volen alt. Esperem que aquestes recomanacions us hagin estat útils i també que decidiu incloure-les a les vostres cartes de Reis. I això sí, aviseu als Reis que millor que comprin a les llibreries locals. Bones festes!